La intervenció de la diputada Bayo gairebé la faria meva en molts aspectes i efectivament moltes de les impressions que ella ha esmentat són les que hem tingut o he tingut jo també quan hem llegit l'informe i a la vegada la notació del diputat d'en Comú també crec que dona llum a algun dels camins que s'haurien de començar a resoldre definitivament per tal d'anar millorant tot el que seria la gestió d'aquesta galàxia. Jo ho dic així en el sentit que una de les coses que veig que succeeix en aquesta qüestió i és una mica el que trasllado, a veure si han pogut reflexionar-hi. Ha comentat que no havia sigut pròpiament la ponent, però segur que ja ha pensat més que nosaltres i ha estat analitzant. És que nosaltres hem vist, i manllevo una mica les reflexions de la companya, hem vist d'això, dos blocs, una que seria pròpiament de gestió administrativa, sempre millorable, allà on les mateixes al·legacions que podem llegir de l'entitat, ja explica, això ho hem intentat esmenar, això ho esmenarem, això ho farem així, ho farem així, i per tant hi estem treballant. I llavors hi ha l'altre paquet, hi ha l'altre grup, que és, clar, estem parlant d'una activitat específica allà on les hi hagi. Diguéssim, hi ha aquest bloc en el que treballa l'ICREA, que és anar a buscar investigadors a l'estranger per oferir-los la possibilitat d'investigar a casa nostra i així que existeixi aquesta transferència de talent, coneixement. Això estem parlant de quelcom que tots reconeixerem que és fonamental, necessari, imprescindible, que la nostra societat ho necessita i és bo que s'integri a Catalunya, a la vegada que també tots reconeixerem que escapa qualsevol o és especialíssima en tant que una regulació absolutament puntual que difícilment podem comparar amb qualsevol altre marc de relació, ja sigui laboral o fins i tot professional. Realment és una relació molt específica i en aquests sentits també es veu, quan mires l'informe i quan veus les al·legacions, aquesta contradicció que jo ho veig absolutament en positiu, una institució que diu, escolta, això d'acord que és molt especial, però hem de trobar com marcar-ho, i la institució que té aquesta pulsió per aconseguir aquests objectius, que diu, sí, però clar, jo haig de tirar la feina endavant, i d'una manera totalment honrada i noble en els informes, al·legacions, es veu que hi ha aquesta... això per acabar-ho d'afinar, si se'm permet l'expressió, que algú va fer malbé, però vull dir, efectivament, aquí segurament tenim molt de camp per córrer com a administració i com a Parlament, com a entitat fiscalitzadora. No sé si han pogut pensar-hi o hi ha alguna manera que vostès... O algun model, per exemple, algun model segur que potser, no sé, a tal país ho fan magníficament bé i nosaltres hauríem de provar això i no ho tenim. No sé si existeix això. En qualsevol cas, sí que, per acabar, dir que bé, que com sempre els agraïm moltíssim aquesta... i també, insisteixo que estic manllevant moltes de les intervencions de la companya, els agraïm moltíssim aquesta anàlisi que ens ofereix unes claus i unes eines que sens dubte són imprescindibles, i en aquest sentit també confiem molt en la institució i crea que ho prengui en positiu i que tots plegats treballem per fomentar el que és les tasques d'aquesta institució. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat, i finalment